Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Per cert, que no ho hem dit, però hi vam ser a la festa del Vino Afortunado, que va ser una gran festa, i crec que ens vam acabar tot el vi. Sí. Eh? Sí. Això també és veritat, però és que si no es passa, sí. Saps? I fred no val res. Ah, no, sí, fred sí que val. Sí. En aquest cas, sí. Sí, és que és calent, que no d'allò. Però una gran festa i un gran vi. Molt, molt, molt. Les bosses, que també són maques, eh? El que té de bo quedar-te a l'últim de les festes és que t'emportes més ampolles que la resta de gent que ha marxat. Sí, eh? Sí, sí. També ho han dit. Trencar vidres i anar borratxos pel carrer, no, escollats, no, i no tot no. El que vulgui. No, això no ho van fer. Bé, doncs és el moment de conèixer què passa avui a Foro Cotxes i ens ho explica en Jair Domínguez. Doncs mira, el meu talp, segueixo mantinguent-lo, el talp que tenia l'any passat a sí, Foro Cotxes. Sí, sí, recordeu que en Jair Domínguez està infiltrat gràcies a un talp que hi ha a Foro Cotxes. Sí, sí, el dia que el trobin... Si no, de què? Bueno... No el trobaran. No el trobaran, oi que no? No és cap repte per Foro Cotxes. Podria fer-te una pregunta, a vegades tens temptació de respondre? A respondre què? Les preguntes que fa la gent a Foro Cotxes? Sí, sí. Sí, però has de saber reprimir-te. També em veuria una ampolla whisky cada dia i no me la bec. Hi ha molts temes interessants que m'han fet arribar. Potser el més interessant que ha generat més espectacera... Sí, sí. És el de... Me he afeitado y parezco subnormal. No. Potser no amb aquestes paraules, però sí que és veritat que la gent que portem barba el dia que te la treus, que ja no te la pots treure fins que et mors, sí que sembles ximplet. Se't veu molta cara. Sí, sí. Que esteu més blanc de lo normal, perquè ja no us ha tocat el sol, clar, i llavors aneu clar, de dos colors. Es veu molta cara en els éssers humans, i no sé què siguis Jude Law, això sempre va en la teva contra. És el que té. No? I hi ha moltes respostes. Per exemple, n'he seleccionat algunes. La primera era... Lo que pareces es maricón. Que és un... He de dir que és un noi bastant guapot, eh? Ah, perquè m'has de la foto, això? Aquesta sí, vegada. Sí, sí, sí. No, clar, afeitant les fotos, sí. He posat una foto amb barba. He de dir que no era una gran barba, no era una barba serrada, pèl com moixí. La teva, Quim, era pèl moixí. Clar, se l'ha tret i la diferència. I és un noi guapet. I ja està. Que passa que hi ha molt d'envejós a Foro Cotxes, eh? Un altre li respon... Igual no és la barba. Que m'agrada molt. Amb barba o sense... Doncs, sí, sí. Potser, i llavors hi ha la gent que ha començat a dir que si jo era barba o jo era no barba, per exemple, on li ha dit «Vaya mierda de barba, això me sale a mi en los hombros». Que és una estampa molt desagradable. Ai, quina merda. El pèl de les espatlles hauria d'estar sí, mal. Sí, sí, és una barba molt lleja. Sí, sí. Amb la resta feu el que vulgueu, però a les espatlles, aquelles menes de muscleres de pèl fan molt tan guai. No, allò és horrorós. Però no musclera d'ombrera, que hi ha musclos. Sí. Fan mol·lusc. I percebes. I, de tot. No, hi ha de tot allà. Un altre tema del dia avui, que estava també movent molta polèmica. Una gitana se ha enamorado de mí y tengo miedo. Hi ha tota una història rara. Ja us diré per què. Perquè la noia s'ha enamorat d'ell sí. I ell no... I és un amor no correspost. No? Ui, llavors... Però ella... gairebé millor, eh? Perquè si és correspost, també a casa seva posaran el crit al cel. Com sí. Que vas amb un que país? A... Clar, no sabem aquest tio de quina ètnia és, però... No sabem ni quin grup social pertany. No ho sabem. Però ens quedem amb això. El que dèiem és una relació no correspost. Llavors el tio ha fet un resum dient que li he dicho que no i sus primos quieren matarme. I ja està. Doncs bé, li han respost. A veure si ho arreglen els de Foro. Jo crec que sí, eh? A més, és una resposta gens ofensiva. Diu... Rocía con jabón las entradas a tu domicilio y pega contratos de trabajo en las paredes. Eso les mantendrá alejados. Mare de Déu, senyor, eh? No, és molt... Una cosa d'un bastó horrorós, eh? Etnicisme... Ja, això és horrorós, eh? Però el millor tema del dia és un d'aquests de contesto preguntes, eh? Ah, que sempre hi ha gent que fa coses o té coses i contesta preguntes. Diu, tengo un loro yaco y contesto preguntas. Molt bé. Molt bé. Com si el resta ens interessés el seu lloro i volguéssim preguntar-li què li preguntes, no? Clar, què li preguntes sobre lo que come, no? Sí, que sabe decir algo, sabe no? Sabe decir algo, que lo diga, que cuelga. Pues el millor resposta... El lloro del Francisco, recordeu, eh? Parlàvem ahir, eh? Que deia Francisco. La millor resposta crec que és aquesta. ¿Y por qué no las contesta él? I davant de no poder seguir el fil d'aquest senyor, s'ha acabat morint el tema. No, deixem aquí, és la nostra passejada habitual per Foro Cotxes. Demà, versió extesa, amb més minuts i més bogeria del Fòrum dels Fòrums. Gràcies, Jair. De res. Què passa?
Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.